qüestionar el significat del terme sostenibilitat. Això és el que han fet més d'una cinquantena d'experts en turisme i territori al col·loqui internacional que ha acollit el Llàtzeret del Port de Mo aquesta setmana. Organitzat per l'Associació de Geografia Espanyola, a partir de 50 treballs, els més de 100 assistents, tant presencials com virtuals, han reflexionat sobre la mobilitat en temps de crisi sanitària i ambiental. Han conclòs que les eines per aplicar un nou model turístic ja existeixen i que només falta determinar com posar-les en pràctica. No hi ha un model estàndard per tothom i depèn molt, a vegades, de les percepcions i dels estàndards que cada societat i cada entorn té respecte a quin nivell d'activitat turística pot resistir o pot acceptar. I llavors, d'aquesta manera, buscar la voluntat entre tots d'aplicar-ho en un consens i també en un treball conjunt d'acadèmia, els agents socials i les administracions públiques. I ara seria un boníssim moment